Bon dia. Bon dia, Pablo. Què tal? Va bé, tu? Aquí que estic indignadíssim. Per com? Perquè no sé el que m'he de cobrar. Doncs pues mira, Pablo, jo també em passo el mateix i vaig pensar que podíem anar tots amb uniforme. Sí, eh? Li podrien dir al director de l'escola, no? Ah, sí, sí. Però m'ho podem molt bé. Vinga, doncs prepara't i anem. Me canvien dos minuts surdinant, vale? Vinga, perfecte. Vinga, molt bé. Bon dia, director. Bon dia. Tenim una proposta perfecta. Digau. Mira, he pensat que podríem anar tots amb uniforme, seria més ecològic. Bueno. És que la indústria tèxtil és la segona més contaminant del món. Per això també seria una bona idea per ajudar el planeta. Pues mira, no... Si m'ho planteja així, no m'ho pareix tan malament. Adéu, adéu. La Terra ens necessita. Fes la teva proposta.